A Ceres li va bé el color blanc. Fiqueu-vos roba blanca en la festa de Ceres. Ara ja no es porta la llana negra. Així ens descriu Ovidi en el llibre quart dels seus Fasti la vestimenta que portaven els participants en l'Esquerèalia. En el mateix sentit ens parla en les seues Metamorfosi 10.431, quan comenta de nou que les piadoses romanes, durant les festes anuals de Ceres, cobreixen els seus cossos amb blanquíssimes vestimentes, ofereixen guirlandes formades per espigues entrellaçades. Per què el color blanc? Sabem que el color blanc era el color de la puresa, la prosperitat i la riquesa. Però quina vinculació té aquest color amb la divinitat? Ens ho explica el poeta Ovidi. Perquè les messes blanquegen quan les espigues estan madures. Qui participava de la festa? Durant aquests dies era habitual que els plebeus invitaren a menjar als patricis, per correspondre al dinar que els patricis havien ofert als plebeus en les festes de Magna Mater, del 4 al 10 d'abril, segons ens conta Auligeli. I com anaven vestits els convidats? En principi, tots anaven abillats de blanc, com ens indiquen les fonts clàssiques, però concretem una mica més. La indumentària romana era un símbol social que servia per a diferenciar la classe a què pertanyia una persona, el seu país d'origen, si tenia un càrrec públic, si estava casada. Eren moltes les pistes que proporcionava. És interessant comentar que algunes peces utilitzades pel poble romà eren adaptacions d'altres cultures, com l'etrusca o la grega. Al seu torn, el material canviaria segons la climatologia, és a dir, llana en èpoques més fredes i lli en època de calor. Comencem per la vestimenta masculina. Els homes vestien amb una túnica per damunt del genoll, subjectada amb un cinturó. Aquesta túnica podia ser molt senzilla, sense decoració, túnica base, en el cas dels plebeus, o podia estar decorada amb unes franges verticals a banda i banda. Franja ampla, laticlàvia, si el que la portava era un senàtor, o franja estreta, angusticlàvia, si es tractava d'un cavaller, eques. Sobre la túnica, els ciutadans romans lliures portaven una toga o mantell. Era una gran peça de llana en forma i mida que va anar canviant al llarg del temps, encara que es creu que podria tindre forma d'el·lipse i arribaria a mesurar al voltant de 4,60 m d'amplària per 2,75 d'alçada. La part central de la toga formava una sèrie de plecs que s'anomenava sinus per la part baixa de la cintura i nudus o umbus per la part de dalt. Amb la toga es podia cobrir el cap, principalment quan s'oferien sacrificis. Resultava incòmode de dur pel seu pes, la seva rigidesa, a més de donar molta calor en estiu i resultar difícil de llevar per les seues grans dimensions. S'hauria d'afegir a això les dificultats per a la seva col·locació, ja que era necessari que l'arreglara un esclau específic anomenat vestiplicus, que col·locava perfectament els complicats plecs de la toga i aconseguia que subjectaren pel seu propi pes. L'ús de la toga era obligatori en els actes públics, polítics i religiosos. A vegades era substituïda per la toga exigua que permetia major facilitat de moviments. Les togues eren de diferents tipus en funció de la importància política o econòmica, o bé del moment de la vida. Es distingien pel color i per l'adorn. Toga virilis o pura. La portava el ciutadà romà quan assolia la majoria d'edat. Es reconeixia fàcilment per ser de color natural sense adorns ni tints. Toga càndida o alba. La toga que portaven aquells que es presentaven a les magistratures. El seu color blanc s'aconseguia amb guix, creta. Es pensava que així es ressaltava la puresa d'intencions del futur càrrec públic. Toga praetexta, un mantell amb la vora púrpura. Era utilitzada pels senadors, magistrats, censors, sacerdots i pels fills dels senadors fins que assolien la majoria d'edat en el cas dels xiquets o quan contreien matrimoni en el cas de les xiquetes. Toga picta,
Es deia així per tindre bordats uns adorns. La utilitzaven els generals victoriosos en les desfilades triomfals. En època imperial, els cònsols, quan prenien possessió del càrrec, els pretors i els tribuns en algunes festivitats. Toga púrpura. Toga completament tenyida de púrpura i sense adorns. La vestien els antics reis i després els emperadors. Toga pulla. Un mantell fosc, negre o gris, que portaven els ciutadans romans quan estaven de dol o acudien als funerals. Toga tràbea, amb una franja de color púrpura o safrà. La portava l'augur en les cerimònies religioses. Si la toga estava bruta, se li deia sòrdida. A qui la portava, sordidatus, se'l considerava descuidat i desordenat. En la celebració de l'Cerealia destaca la figura del Flamen Cerealis, que celebrava els ritus de Ceres. Encara que no hi ha referència en els autors clàssics al seu vestit, sí que podem comentar algunes característiques generals de l'abillament dels flàmines. Portaven un capell cònic o redó, subjectat al mentó per unes bandes, apícula, i en la part superior un palet de fusta d'olivera embolicat amb un floc de llana, àpex. A més, vestien sobre la toga una pesada capa de llana anomenada làena. A continuació, anem a veure la indumentària femenina. Les matrones vestien la estola, un vestit llarg fins als peus subjectat amb dos cinturons, un baix del pit i altre en els malucs. No obstant, les dones divorciades i les meretriques, prostitutes, no podien utilitzar l'estola. Sobre l'estola es posaven un mantell, la palla, que es posava en eixir en públic i amb el qual es cobrien el cabell. Podríem equiparar la palla femenina amb la toga masculina. Les prostitutes, meretriques, vestien amb toga, l'anomenada toga muliebris, i les filles fadrines dels senadors portaven la toga praetexta fins la vespra del seu matrimoni. Per a la festa de l'Cerealia portarien sobre el cabell una corona d'espigues que recordaria un dels ornaments de la divinitat. La deessa Ceres també tenia les seues pròpies sacerdotesses, sacerdotes quereris, que tenien el seu origen en la cultura grega. En un principi es tractava de xiques riques de procedència grega, posteriorment eren ja romanes. Respecte a la seva vestimenta, les fonts clàssiques no han descrit com anaven abillades. Si podem afirmar que anirien amb una estola i palla blanques. Són moltes les inscripcions que s'han quedat d'aquestes sacerdotesses, com per exemple Favònia, filla de Marc. Després del nostre passeig per la indumentària romana podem concloure dues coses. En primer lloc, la importància de la vestimenta per a diferenciar la classe social i l'estament d'una persona, gràcies a la forma i la matèria primera emprades. En segon lloc, que durant la festivitat de l'Cerealia, la deessa desitjava veure els seus participants vestits de blanc.